tots hem perdut una connexió amb la terra i les nostres arrels, i això és el que ens impulsa a tornar a les muntanyes, a tornar a viure en aquests entorns. Ens dediquem a l'accessibilitat física, intel·lectual i emocional al patrimoni natural i històric. El treball ens permet recuperar tècniques de treball molt antigues, el contacte en aquestes tècniques, tocar la pedra, tocar la terra. Intentem recuperar allò que hem perdut, que és l'espai natural i el contacte en la història i la natura.